Proveus, la crida per Lleida CUP vol que s'investigui l'actuació del gendre i cap de gabinet de l'alcalde de Lleida, José Crespín, a l'exterior del Museu de Lleida, després de la inauguració de l'exposició Presos polítics a l'Espanya contemporània. A banda dels cupaires, el grup municipal d'Esquerra Republicana ha fet arribar una carta a l'alcalde per tal que cessi Crespín, ja que consideren que es va extralimitar les seves funcions. La polèmica ha sorgit després d'aquestes imatges que un ciutadà va enregistrar i va compartir a les xarxes socials, on es pot veure el gendre del Paen Cap apartant a la força una dona que protestava contra la posició política de Ros. Tant els cupaires com els republicans asseguren que mentre la Guàrdia Urbana obria pas a l'alcalde perquè entrés al seu cotxe oficial, el cap de gabinet de Ros, José Crespín, es va enfrontar als concentrats, va arrencar pancartes i fins i tot va agredir una de les dones concentrades. Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les nostres xarxes socials. Fins aviat.